gastronomia, la vida nocturna, els colors i els sons de la ciutat són alguns dels temes que els alumnes del Màster en Direcció d'Art i Publicitat de l'ISABA tracten en els 5 màpings que veureu a continuació. Gaudiu de l'espectacle! Thank you.
En un català. Thank you.
m'ha agradat aquest.